Hola, sóc Alexandre Sanz, exalumne de la primera promoció d'Audiovisuals i Espectacles d'aquí del CIFOC. Hola, em dic Jaume Valls i sóc exalumne del grau mitjà aquí al CIFOC i actualment estic en el segon any del cicle d'il·luminació, captació i tractament d'imatge. I avui venim a explicar-vos el nostre projecte JazzBee. Abans de parlar de JazzBee us hem d'explicar com ens vam conèixer, perquè tot tingui una mica més de lògica, perquè són de promocions molt diferents. La cosa és que quan jo vaig acabar d'estudiar aquí al cicle superior, aquí al CIFOC, em vaig quedar treballant, em van donar l'oportunitat de treballar aquí al CIFOC durant 2 anys, on vaig conèixer molts altres alumnes, i amb 2 d'aquests alumnes vam crear una productora. I en aquesta productora, al cap del temps, va venir a fer-hi pràctiques en Jaume i allà és on ens vam conèixer i vam entaular una mica una amistat amb la que hem pogut fer alguns projectes, com per exemple The Secret, que és el que venim a explicar-vos per veure d'on ve la gala, que és l'inici a tot, és aquest curs de Secret. I The Secret va començar de necessitat social, que vèiem que... Vaig començar a pensar que jo volia fer des de sempre un curtmetratge de la temàtica. I llavors, clar, com que el vaig conèixer en ell, vaig dir, ja que el tinc, aprofitem i li comento aviam si està disposat a fer aquest projecte, i em va dir que sí i vam tirar endavant. Llavors aquest projecte neix de la necessitat de que, clar, nosaltres, vulguis al nostre voltant, així pròxim, no veiem cap projecte ni ningú que estigués defensant els drets del col·lectiu. Simplement, sí que es fan campanyes i això, però no res aquí que puguem fer nosaltres i que estiguem implicats. I a partir d'aquí van dir, doncs fem The Secret i som-hi. Correcte, llavors el rodatge d'aquest curtmetratge va ser el juny d'aquest any, del 2021, una setmana abans just que hi hagués l'assassinat d'en Samuel. Llavors, jo mai m'havia sentit com part del col·lectiu LGTBIQ+, perquè tenia la imatge que té molta gent, que és la dels desfiles de l'orgullo gay amb els quals jo no m'hi sentia identificat, però arran del curtmetratge d'en Jaume i l'assassinat totalment injust d'en Samuel, d'aquest noi, doncs ens vam veure una mica com en l'obligació de fer alguna cosa. Vam veure que el curt poder no era suficient, que tot el que estava passant s'anava una mica de les mans i que havíem de fer alguna cosa més potent. I vam pensar en una gala, que a més podria ser també l'oportunitat per estrenar el curt que havíem gravat i aprofitar per donar visibilitat al col·lectiu, per projectar altres curtmetratges que també parlessin de diferents temes, per convidar artistes en directe, etc. I així és com va començar JazzBee. Jo tinc la sensació que ha sigut una idea que ha agradat molt, a la gent ha respost molt bé, les empreses també, hi ha hagut empreses que ens han contactat perquè volien col·laborar a la gala d'alguna manera, vull dir que ha semblat una iniciativa interessant. És que aquí a Girona no s'havia fet mai res d'aquest estil. I amb l'ajuda d'això, d'empreses i altres persones que s'han anat sumant al projecte, doncs ha pogut néixer JazzBee, que pots explicar tu mateix de què tracta. Doncs a la gala hi comptem amb 6 curtmetratges professionals, com poden ser el de De Vuelta, en el que hi surt en Carlos Cuevas, el de Lirón, el de No Estás Solo, que és un exalumne d'aquí, en Sebas, i després tenim En la Azotea, que surt en Nil Cardoner i ha sigut nominat als Goya i als Gaudí, entre altres premis. Després tenim Inquilinos i The Secret, que ja n'hem parlat. A més, comptem amb 4 artistes, que són en Sergi Pim, que va estar a Got Talent com a semifinalista. Després tenim en Gerard Mora i la Mireia Zamora, que tenen discos al mercat. I després tenim Light Connection, que és un grup de ball gironí. Correcte. I amb tot això el que pretenem és que vingui el major número de persones possibles el 27 de novembre a les 7 de la tarda als cinemes Albéniz Plaça de Girona, perquè amb els diners de les entrades, que són 7 euros per entrada, doncs cobrim les despeses que ha costat portar tot això a terme, organitzar tota la gala, i l'altra meitat dels diners de les entrades, és a dir, tots els beneficis, seran donats directament a la FLGTBI+, que és la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Bisexuals, Transsexuals i Intersexuals i més, que és una federació estatal que estan situats a Madrid, que es dediquen a treballar tot de temes del col·lectiu, tant a nivell legal com judicial, com ajudar a persones que necessitin qualsevol tipus de problema, com mirar que a l'entorn laboral tothom es senti segur, que tothom estigui bé, fan tot tipus d'accions i fins i tot tenen una línia de telèfon que la gent pot trucar si té qualsevol problema.
Llavors nosaltres volem fer el donatiu a aquesta federació per tota la feina que fa i serà gràcies a, doncs això, a les entrades de la gent que vingui el 27 de novembre als cinemes Albéniz. Tenim la pàgina web jazzby.gay, www.jazzby.gay. És .gay i no .com, ni .org, ni .es, perquè el .gay, aquest domini, doncs també és benèfic, vull dir, el que ens costa a nosaltres tenir aquest domini, una part és donada a organitzacions de la GTB. Aprofitem per dir també que la gala estarà presentada per mi, que em fa il·lusió que ho sapigueu, per si algú també s'anima a venir per això, cosa que dubto, però ho he de dir. I res, això, que us esperem amb moltes ganes el 27 de novembre a les 7. I tant. Als cinemes Albéniz Plaça de Girona podeu comprar ja les entrades al web de jazzby.gay. Entreu dintre de la part de primera edició, allà podeu veure tots els curts i els artistes que us hem comentat i podeu comprar les entrades pel 27 de novembre. Gràcies al CIFOC per deixar-nos-ho explicar i fins aviat.